Bé, per fer aquest exercici el primer que farem serà copiar les dades d'aquesta columna i d'aquesta fila. Els totals són fórmules i els totals són fórmules. Llavors aquí ja hem copiat les dades i recordeu que per formatejar les cel·les faríem així, seleccionaríem, apretaríem el botó de control, seleccionaríem aquesta part d'aquí i el primer que faríem és anar a format, cel·les, format, i aquí seleccionaríem vores i aniríem a buscar aquest tipus de vora, que vol dir que dongui contorn a totes les cel·les seleccionades. Faríem el mateix amb aquestes cel·les i el mateix amb aquestes d'aquí baix. Això ho podríem haver fet també apretant la tecla control i fer-ho només tot d'una... seleccionant separadament i apretaríem format, cel·les i donaríem el contorn. Per entrar a fórmules, simplement el que hem de fer és venir aquí, situar-nos en aquesta cel·la, clicar aquest signe d'aquí, seleccionem una funció, seleccionem aquesta que vol dir sumar i seleccionem suma. Intro i automàticament me farà la suma i faig el mateix. Simplement me poso aquí quan està això rodó i arrossego. Aquí amb el total també són fórmules i ho faríem de la següent forma. Clicaríem suma, arrossegaríem i tindríem els totals. I aquí faríem exactament el mateix. Clicaríem suma i ja tindríem les dades. Ara anem a fer els gràfics de sectors. Ens situem aquí al cursor, aquí, i cliquem sobre gràfics, insereix un diagrama. Li diem que el gràfic serà un diagrama de sectors, endavant, sella de dades, tanquem perquè ho estem fent malament, tenim de seleccionaríem aquestes dues columnes per fer el de sectors privats i clico a insereix gràfic, diagrama de sectors, endavant, ara, endavant, color de la boda, ja m'està bé, interval per al color de la boda, color emplenat, nom, això ho deixem tal qual, endavant, i aquí posem el títol, que seria matrícula ESO, sector privat, 2003-04, i tanco, i finalitza. Una vegada fet això, selecciono tot el gràfic i l'arrossego cap a baix. Ara, això d'aquí ho posarem en negreta, seleccionem això d'aquí i això ho posem en negreta. D'aquí anem a tipus de lletra i li diem negreta. El tamany el posem a 18 i d'acord. O un tamany més petit. Ho fem una mica més gran. No cal que sigui exactament igual que però farem un tamany més petit, el tipus de... Cliquem format al títol i ho farem a un tamany de 14 punts. Una vegada fet això, anem a donar-li contorn al diagrama circular, al diagrama de sectors, clicaríem, a veure si ho aconseguim, sortim d'aquí. Això és una mica d'anar clicant. Anem a vores, cliquem aquí i li diem continu i aquí li diem en plana 0, aquí li posem un 2 i a veure què passa. No es nota, anem a fer una mica més vores i això ho pugem a 0,3. M'he passat
format de sèrie de dades, i deixem-ho a 0,10. A veure què passa ara. Vale, així ja està bé. Una vegada fet això, vull que en surtin els percentatges, clicaria aquí, insereix l'etiqueta de dades, veieu que em surten números i jo el que vull és que en surtin percentatges i per tant me'n vaig a formatar les etiquetes de dades. Aquí clico etiquetes de dades i li dic que això ho deselecciono i mostra el valor en percentatges. I clico format de percentatges que me tenen de sortir 2 decimals. Per tant, vinga, reinicialitza, mostra el percentatge, d'acord, i ara ja m'ho posa en percentatges. Fixeu-vos que només m'ha posat no m'ha posat cap decimal, per tant torno a formata les etiquetes de dades i aquí format del percentatge li tinc de dir que 2. Deselecciono això i d'acord. I ara ja el tenim a 2 decimals. Ara, com veieu, estan a l'exterior, per tant li tinc de dir que me'ls posicioni a l'exterior. Format de les etiquetes de dades i posicionament exterior i d'acord. Ara, si voleu li podeu donar un color, format a l'àrea de diagrama i li donem un color a l'àrea, el que vulgueu, i d'acord. Bé, un cop fet això, donaríem format i faríem l'altre gràfic. Aquest el faríem més petit. Veieu que també té contorn, per tant, seria el mateix. El formateixem, venim aquí, seleccionem sobre el mateix, format a l'àrea de diagrama, vores, continuo, i el deixem a 009, i d'acord. I bueno, faríem el mateix, exactament el mateix per fer l'altre gràfic.